Bé, bona nit, bon vespre a tothom. Primer lloc, en nom de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques, disculpar-me perquè havíem anunciat aquest acte a 8:15, i llavors l'entitat doncs, ho ha anunciat a 8:00, hi ha hagut un petit malentès i assumim la responsabilitat de la secció. Vull dir, molt important, però, és que el centre de lectura ofereixi la tribuna, el lloc de la seva sala d'actes, poden acollir qualsevol tipus de debat que sigui viu en el territori, al nostre entorn. Volem ser una entitat oberta i viva, i una manera de ser-ho és oferir el nostre espai perquè es puguin fer actes com el que avui ho tenim previst fer i per al qual us hem convocat. En principi, l'acte anirà per part de tres persones que formen part de l'entitat Defem Terra, que és una entitat que agrupa gent que es mou als pobles que conformen aquesta, diguem-ne, entitat, diguem-ne, històrica, que diguem-ne la baronia d'Escornalbou, i l'objectiu és explicar doncs, l'impacte que pot tenir la pedrera autoritzada, que aquest moment ja ho veiem aquí, i ho hem de tornar al Superior de Justícia de Catalunya, que l'empresa de Lucera Mar és una pedrera que està ubicada en l'entorn paisatgístic del castell de Sant Miquel de Sorrobó. Jo, sense més preàmbuls, després de disculpar-se pel tema de l'horari, donaria la paraula a Matthew Barton, que és un membre d'aquesta entitat, i després aniran intervenint el Ferran Vázquez, que també és un estat amb nosaltres, i Antoni Huerta, que tots tres són membres de Fem Terra, entitat de l'Empòmines de la Baronia d'Escornalbou. Sense més preàmbuls, dono la paraula al Màcio i a veure què ens explica. Llavors doncs teniu l'espai, la tribuna i el micròfon. Moltes gràcies. Bé, doncs gràcies a Xavier, al Quim, al Centre de Lectura, gràcies a Reus per rebre'ns. Hem fet aquestes xerrades ja a Coll de Jou, a Vilamur d'Escornalbou, o bé a Nova Argentera, on vivim molt fort dels socis. Hem a Riu de Canyes, hem mogut bastant pel territori, explicant doncs, aquesta història i intentant parar aquesta cosa que al nostre parer seria una barbaritat. Bé, doncs com hem dit que pot indicar el meu nom, pot ser el meu aspecte, no soc nascut a Catalunya, soc guiri, porto aquí la tira d'anys, però doncs, que ja tinc, bueno, òbviament, cert arrelament i cert afecte envers el territori català i en concret aquí on visc, en ple Baix Camp. Bé, doncs avui parlem de la pedrera de Lemar, no? Que, bé, amb aquest nom, no? Lemar, no? És un nom així que sembla gairebé simpàtic, no? Lemar, no? Bueno, representa les Masies d'Argentera, SL, les Masies, no? I també, no? Sona com si fos potser una organització, potser, jo que sé, una empresa de fusta, no? Però no ho és. És una empresa filial, una societat limitada, filial d'Emigel de Grues, S.A., que és una gran empresa d'Alguaire de la construcció. És una d'aquestes empreses que funciona sobretot a base de Doxe i Boe, és a dir, sobretot obra civil. Òbviament, amb les complicacions, les sospites que això pot comportar, no? Bé. Doncs, el títol, no, de la xerrada aquesta nit és La pedra que es vol fer al costat del castell d'Escornalbou. I aquí és. Aquesta foto està feta des del terrat de casa meva. Jo cada dia m'aixeco i veig això, no? Que és un privilegi enorme, no? Encara més potser per la gent que viu a ciutat i ja que veu una mica farts, no? Doncs, bueno, jo veig que aquí és un privilegi tremendo. Bé, i aquí està el castell, que dona nom a la baronia i que és un punt focal, un punt cèntric, òbviament, de la seva mateixa baronia, però també jo diria del Baix Camp.
És un lloc emblemàtic per tota la comarca, el castell. És per així una mica, més o menys suposa que tots més o menys coneixen la zona. Bé, aquí veiem doncs, el castell, l'Argentera, es veu, no? Més o menys. I aquí el castell, doncs, fixem-nos-hi, el castell. Bé. Aquí un mapa així una mica més a prop, veiem també el castell com a punt central així al mapa. Veiem, a veure, aquest barranc aquí, el corredor. Aquí el corredor. I la zona afectada és tot això, aquí. Aquesta vall baixant cap a Viladova. La pedrera és això. És una explotació de granulites, de roca granítica. Com la majoria de pedreres al voltants, doncs una explotació a cel obert, òbviament utilitzant detonacions. Aquí veiem una mica la superfície total d'extracció i total, no? Un permís inicial, òbviament renovable, de 22 anys. A veure, les extractives solen tenir permisos inicials a això, 20 anys, 22, renovables, i sovint renovables a duracions molt més llargues. La Ponderosa, si no vaig equivocar, va rebre la seva renovació a 80 anys. És a dir, una decisió bàsicament administrativa, dona lloc a unes detonacions que duraran d'aquí tres generacions. Jo crec, no? Donades les incerteses que tenim sobre el medi ambient, sobre tot, ara mateix, doncs, preveure, donar permís a una cosa, a una explotació, aquestes duracions, jo diria, és una cosa bastant bèstia. Bé, i on va aquest producte? Doncs, òbviament, aquí a Espanya, doncs, nevem en l'abundància, no? I per això hem fet uns avis estupends, no? Per arribar a cada poble, a cada poblet de quatre cabres, doncs hi ha un avi, molt bé. I òbviament, arreu del món, volen fer més o menys la mateixa cosa, en altres pocs del món. Al Marroc volen fer un avi. A Aràbia Saudita ja estan fent un avi. I aquest producte, aquesta roca granítica, serveix sobretot per la seva qualitat, la seva duresa, com a balast per l'línia ferrocarril i, òbviament, com que de l'línia ferrocarril en construcció actualment, tant a l'estat espanyol com a fora, no hi ha tanta inversió en rodalies com en aquestes coses tan sumament necessàries, doncs, mira, allà va. Bé, el paisatge afectat és això. És així, és tot així. Aquí hi ha aquestes formes, jo diria que bellíssimes, no? Que marquen, donen caràcter al nostre territori, no? Segurament han inspirat Miró, han inspirat Gaudí, suposem, no? És a dir, aquí hi ha una riquesa, un patrimoni natural, però també cultural, enorme. El paisatge sí en conjunt, La Serra de l'Argentera, Port Vallès, és aquesta forma com una tortilla gallega, quasi, no? Aquesta forma com piramidal. I just sota, aquesta vall aquí baixant, és la vall afectada. Aquí més formes de pedra gres, el punt sandstein, però també combinat amb altres roques, roca calcària, sedimentària, aquí una mica de tot. Aquí és una barreja molt interessant a nivell geològic.
més paisatge. Els que vivim, o molts dels que vivim, estem enamorats d'aquests paisatges, no? Jo cada cop, jo porto allà vivint 10 anys. I tot i així, cada cop que camino per aquí, és com si fos la primera vegada, no? Això, a mi, com a mínim, enamora. Hi ha espècies protegides, aquí al Mar Rió. És curiós, perquè al Mar Rió, aquest en concret no és el seu hàbitat més típic, diguem-ne. I aquí tenim una colònia impressionant de marallons enormes, enormes, que n'hi ha a Javilàndia, no? Aquí estan. I aquí una de les vistes des del castell. Aquí veiem una altra vegada aquesta forma piramidal que és pel Vallès i aquesta vall baixant cap al castell, just sota el claustre del castell, és on volem fer el forat. Aquí el camí que seria un camí d'accés per treure la pedra. Aquí veiem, així en perspectiva, doncs, tant el poble de l'Argentera com el castell, i no sé si es veu marcat en vermell, la zona afectada. Es veu més o menys? Un mig, no? Més o menys. Aquí una vista així àmplia, potser es veu amb més claritat. També es veu, ara Antoni parlarà, no? Això ja és Vilanova. Vilanova Espanyola té ja 5 pedreres amb permís que han funcionat, que han fet aquest paisatge lunar directament. Directament. Bé, una altra vegada més, no? Espero que no avorreixi. Bé, Port Vallès, la vall, i així quedaria. Això ho volem fer. I penseu que aquesta imatge s'ha fet des del castell, des del claustre del castell de Sant Miquel d'Escornalbó. Des d'un bé d'interès cultural. I això ho volem fer com a vista, com a atracció turística, com a promoció de la comarca. Això. Òbviament, això ja ha parat. Per arribar aquí s'han de fer totes les detonacions. A un quilòmetre, ni un quilòmetre del claustre, òbviament, una detonació no se sent ja com una cosa llunyana. Se sent en la pròpia carn, no? Amb la pols, etcètera, etcètera. Això ho volem fer. Bé. Aquí veiem una mica la distància. És l'imatge que ja hem vist, més o menys, no? No són ni 1.000 metres. Bueno, hem queixat, com a Defenterra, que ens vam construir el 2009, i portem ja, doncs, quan són 7 anys ja lluitant contra això, doncs hem lluitat en molts fronts. El polític, diguem-ne, l'administratiu, últimament el judicial, i bé, hem contactat amb les instàncies, no? Amb les autoritats polítiques, i hem demanat, doncs, com pot ser que aquesta cosa es pot permetre al costat del castell? Bé, doncs, el criteri, i un criteri que han repetit mil vegades, tant a nivell administratiu com a les respostes a les nostres, al nostre recurs contenciós, és a dir, a nivell judicial, el criteri és que, com que el castell és molt alt i veus tot el camp de Tarragona mirant cap al sud, doncs no passa res. No passa res. És a dir, la vista que ells consideren és, bueno, doncs entre el castell i el mar, ja està. I si es veu un forat aquí just sota, no passa res. No passa res. Això és el criteri oficial. Aquí està. Bé. I, òbviament, per treure la pedra, hem de convertir això, que és un camí forestal i, en bona part, simplement un senderet de no res que passa sobre terrasses com mig abandonades,
És un incendi així d'un bosc que va sorgint, un bosc nou, sobretot de pi, però preciós, preciós. Això ho hem de convertir en una carretera. Perquè òbviament per passar camions de gran tonatge, això òbviament no és suficient. Bé, veiem molt a prop, aquí a dues aigües, el Puig Marí. No? Aquest puig dona el seu nom a l'escola de dos anys, encara hi és, em sembla que té 13 alumnes. És a dir, aquesta característica topogràfica ha donat identitat cultural, en aquest cas educativa, a un poble. Bé, doncs l'escola Puig Marí encara té aquest nom, però sense cap puig, no? I aquesta destrossa, òbviament, és permanent. Per molt que facin restauracions, sempre hi haurà aquesta absència d'un puig. Sempre hi haurà un forat, per tota la vida, per temps llarg geològic. Bé. Altres raons que tenim per oposar-nos a aquesta cosa són moltes. Òbviament, la fauna que hi és present és una de les principals, no? Aquí tenim la cuberada, també una espècie en perill, no? I que té... Bé, ara veiem. No? Això és informació per Catalunya. La població catalana de la cuberada, això em sembla el 2012, em sembla, 132 individus madurs a tot Catalunya. Això no és res, no? És una població més aviat petita. Bé, la seva distribució per edificació i zona de cacera. Aquí està, aquí. És a dir, l'habitat a nivell català i en bona part estatal d'aquesta espècie és aquí mateix. Aquí mateix. Bé, a nivell de les administracions promociona moltíssim diversos invents, no?, que han tingut. Un són les muntanyes de Costa Morada. Aquí l'he penjat en anglès, no?, per mostrar l'interès i sobretot la pasta que s'ha invertit, han invertit des de la Diputació, el Consell Comarcal, altres administracions, en la promoció d'aquesta zona com a zona de territori, com un turisme de territori, com a castell, paisatge, mar, vi, etc., ruralitat, no? Totes aquestes característiques, no? Caràcter autèntica, local, rural, bla, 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 bla. I autènticament és bla, bla, bla. Aquí el castell, i aquí ells mateixos volen fer, o volen deixar fer, un forat enorme. Hi ha una incoherència absoluta envers aquest projecte. Bé, això una altra publicació de la Diputació, promocionant els valors del bosc del castell. És un bosc atípic, és un bosc barrejat, no? És a dir, hi ha molta espècie, hi ha molta barreja d'espècie, que també a la nostra zona, més o menys, és una cosa excepcional, no? Doncs aquí també una publicació en tot color, ben dissenyat, etc., folletons, etc., però aquí és on volen fer el forat. És incomprensible gastar milionades per una banda i per l'altra banda deixar que es destrossi. Òbviament s'hauria de fer una carretera, aquesta carretera que ja he esmentat, per treure la pedra, però segons la mateixa Diputació aquest accés no queda inclòs dins el pla parcial de carreteres o camins. És a dir, és una cosa excepcional fins i tot administrativament. És a dir, el camí, la carretera d'accés
encara no ho entenem. No entenem ni qui l'ha de pagar, ni per què es fa, ni amb quina justificació, ni l'incoherència amb cap altra provisió que s'ha fet des de la mateixa diputació, que és l'ENS, que ha fet el projecte per aquesta carretera. Bé, a nivell territorial han passat moltes coses. Òbviament, tota la pressió que hem fet des de Defenterra i GPEC i moltes altres organitzacions. Allà al principi del 2009, una de les primeres que ens van ajudar moltíssim era del PERPA, però també des de GPEC ens han ajudat moltíssim. Des del Priorat, que podeu veure la Susanne, també moltíssim. És a dir, hem rebut ajuda de tot arreu i hem mogut a tot arreu. Bé, altres municipis diferents de l'Argentera, a nivell democràtic, s'ha com a mínim permès que la gent opini sobre alguns aspectes d'aquest projecte. I que en concret, això era el 2012, que a Coll de Jou, el nostre poble veí, van fer un referèndum sobre si volien o no la carretera d'accés. L'empresa va prometre, si no em recordo malament, 25.000 euros per pagar la festa major. I a canvi d'això, doncs la gent, per pocs vots, però ha dit un sí al final, per una diferència de 4 vots, malauradament. Bé, com a organització ens hem mogut moltíssim, com que repetim, no? Des del principi, això em sembla, que és el 2009, em sembla, i al llarg dels anys hem fet un munt d'actes, arreu del territori i tot tipus d'actes, no? Caminades, xerrades, quedades literàries, quedades fotogràfiques, hem fet una clotxa, vam anar l'altre dia, això fa ni una setmana, a Ria de Canyes, a la Fira Tastaret. Bé, ens hem mogut intentant parar aquesta cosa. Hem comunicat directament amb el nostre consistori a l'Argentera. Hem demanat informació, hem demanat participació, hem demanat referèndum. Cap resposta, cap resposta. Hem demanat que el nostre alcalde expliqui públicament quin cànon es pagaria, quins avantatges hi ha en aquest projecte, com beneficiaria el nostre poble, i donem ni cap resposta, ni per escrit, ni parlar, ni res. Hem insistit, i insistit, i insistit al llarg dels anys. Al final, després de tant insistir, doncs vam posar al final del 2014 el nostre recurs contenciós contra l'autorització ambiental de la Panera, no? I, òbviament, els processos judicials són molt llargs. La Generalitat, que òbviament és la autoritat que ha donat el permís ambiental a la Pedrera, ja ha contestat, és a dir, ha contestat les nostres al·legacions i també l'Ajuntament, aquí la seva resposta, no? I anem fent, anem lluitant contra aquesta cosa. Ara estem, òbviament, havent posat el recurs contenciós, ara bona part de la nostra prioritat se centra en recaptar fons. Per això hi ha una mica de mercantatge aquí al final. I això, us recordaré d'això una mica més tard. Jo ara passo el micro al Toni, que parlarà una mica sobre com és viure al costat d'una pedrera en viu. Que l'hem vingut a escoltar el nostre discurs, tant per part del Màtio com per part del Ferran i el meu.
El meu testimoni principalment és un testimoni més personal, més individual. Jo evidentment pues, no tinc tanta informació com ha tingut en Patrick fins ara, ja que va començar tot aquest projecte fa molts anys. I bueno, el meu testimoni és més personal per la zona on estem, per la meva família com jo, d'acord? Som integrants, som quatre persones en la meva família, les meves dues filles i jo, des de la meva dona, evidentment. I bueno, estem en un perímetre, estem en un centre pues, ple de canteres, bàsicament. I llavors, bueno, nosaltres tenim la vida nova d'Escona Albó, estem en formes de nova d'Escona Albó, tenim 5 canteres actives. Afortunadament, amb el tema de la crisi i la poca demanda de, pues, de material extractiu i tal, ha anat evidentment a la baixa i pues, evidentment el trajet de camions i una sèrie de problemes que us he explicat a poc amb més detall, pues, s'han anat reduint. Però desgraciadament encara tenim aquest tipus d'infraestructures muntades a Vilanova, i evidentment pues, també afecta el resta de pobles que hi ha al voltant. Pues, Col de Jou, Barquetes d'Argentera, Riu de Canys està una miqueta de lluny, però tenim el castell d'Espanyol que també va al costat. Llavors, el principal objectiu del meu testimoni és explicar-vos una mica com ha sigut això, aquesta vida durant 18 anys. Nosaltres portem 18 anys vivint al costat d'aquest tipus d'infraestructures. Jo soc una persona amant de la natura, m'agrada molt la muntanya, per això estem vivint on vivim, venim de ciutats grans, a la meva dona com jo. Vull tenir una experiència amb aquest soroll, viure amb molta gent, viure amb molts cotxes, i vam decidir un molt bon dia, com he comentat abans, fa 18 anys, prendre la decisió de viure al mig de la muntanya. Llavors vam comprar una caseta i vam decidir pues, tenir la nostra família allà. Amb la mala sort que, evidentment, per una gestió política pues, mal gestionada i mal reconduïda per l'Ajuntament de Vilanova al seu dia, pues, s'ha anat a autoritzar una sèrie de canteres que pues, al principi eren completament il·legals. Això s'ha provocat a nosaltres pues, problemes de tot tipus. No? Vull dir, ja no només el fet de lluitar contra això a nivell personal, sinó el fet pues, evidentment de provocar moltes molèsties. No? Ja no solament és el fet, que ho he comentat abans molt bé, Matthew, ja no és el fet de que estem destrossant una zona que és preciosa. Vull dir, hem de pensar que si no coneixem molt bé la zona, estem parlant de més o menys uns 15 quilòmetres des de la costa fins a la muntanya aproximadament, i tenim la zona, en aquesta zona, i ho recalco molt el tema de la sort, perquè podem tindre muntanya i podem tindre platja pràcticament a 15 quilòmetres. O sigui, podem fer caminar inclús en bicicleta, podem disfrutar d'aquest entorn tan bonic. No? És una pena que s'estigui fent això, no només per aquesta cantera que està comentant específicament el Matthew, perquè aquestes eren les últimes que s'han anat més o menys donant permisos, no s'ha consumit realment res ara mateix, és un projecte, és un projecte autoritzat per medi ambient, és una notícia de tot, s'ha autoritzat per medi ambient, però el resta de canteres estan actives. I el forat que heu vist abans amb la fotografia que ha sigut molt bé el Matthew, ja el tenim al costat de casa. Nosaltres tenim aquesta cantera concretament, o sigui, si apliquem la normativa legal des d'un nucli urbà fins a aquesta cantera, ara era un quilòmetre i 100 metres, i nosaltres estem a 800 metres d'aquesta cantera. Amb tot el perjudici que provoca això, doncs, camions, sorolls, pols, detonacions. Les detonacions, evidentment, no només les sento jo, sinó les senten 4 quilòmetres després, o sigui, abans de Vilanova. Des del castell se sentirien perfectament, o sigui, de fet, segurament les que jo he escoltat fins a la casa meva també s'han sentit al castell, però és que, afortunadament, doncs, tenen visites guiades i no van diumenge, dissabte i algun dia de festa. Si fos cada dia seria insuportable, us asseguro. Amb la qual cosa, crec que és un tema interessant d'explicar-lo, perquè les persones que no han viscut aquesta situació haurien de prendre aquest tipus d'infraestructures com, no dic com un enemic, molt menys, perquè evidentment és una forma empresarial, una forma de fer una empresa de molts senyors, i al fin i al cap el que aconsegueixen aquest tipus d'infraestructures és fer ric a quatre persones i en veuria moltes més. Però no parlo de diners, parlo d'empobrir la natura. I això no només ho disfruto jo, perquè estic al costat, ho podeu disfrutar tot el que estem aquí escoltant el meu discurs. Vull dir, això hauria de ser l'extensió de casa nostra. Bàsicament, això ens dona l'oxigen que necessitem per respirar, ens dona l'aigua que necessitem per beure, rentar plats, rentar la roba, etc. No sé si ho sabeu, però a banda d'aquesta cantera, nosaltres vam lluitar de forma completament personal, la meva dona i jo, juntament amb l'excursor i altres opcions ecologistes, contra un macroabocador que es volia col·locar justament al costat de casa nostra, i estava a 500 metres aproximadament, també legal, evidentment, i està en un procés d'autorització de la Generalitat i de Medi Ambient per fer un macroabocador. No un abocador, un macroabocador.
Això vol dir que tota la porqueria no reciclada, mal reciclada, acabaria en aquesta zona. Ja no només afecto, que no sé, només comento el tema perquè pugui afectar els pobles del voltant. No sé si sabeu, però justament en aquesta zona, que estem nosaltres, a la zona de la Baronia, per sota passa el canal principal d'aigua de Tarragona. Llavors jo vaig veure el projecte de l'abocador al seu dia, quan es volia fer aquesta barbaritat, i simplement es basava en fer un forat enorme, col·locar un liner, que és un plàstic que, més o menys de 6 centímetres aproximadament de diàmetre, amb un espessor de 2 mil·límetres, i anar abocant merda, parlant claríssimament, al damunt d'aquest liner. Això que provoca amb el temps, evidentment. A veure, qualsevol persona una mica sentit comú sap positivament que això evidentment s'acaba podrint i tota aquesta porqueria que ha filtrat l'aigua, la capa fèrtica de la terra i no la tinc a l'aigua. Això evidentment no es provoca un problema de camions de brossa, és un problema més, evidentment, i creu. És un problema que també estem contaminant l'aigua que nosaltres estem consumint a Tarragona. Això evidentment al seu dia, quan es va passar, pues, ningú sabia, ningú tenia aquesta informació. El projecte feia menció, un petit comentari i text referent a aquest tipus d'infraestructura, però no matisava realment què és el que estava passant. Afortunadament van lluitar molt amb el tema d'aquest abocador, on poder parar, Medi Ambient va denegar el permís, i aquest abocador va passar a sobre la cantera. Us explico com funciona això més o menys. O sigui, ara estem en un projecte que està parat temporalment en aquesta cantera, si no seria que estigui parat, si no està parat temporalment, pot continuar perfectament. Quan una cantera comença a demanar una sèrie de permisos i una sèrie d'infraestructures per poder muntar tot aquest xiringuito, parlant clarament, després de 20 anys, com que ja no podem treure més granit i més terra, munta un abocador. Bàsicament és així. Amb la qual cosa, sabem positivament que si nosaltres no lluitem contra això, no només les persones que estiguin a la zona, en aquest cas el Ferran ja ha vingut a fer el discurs, el Mas i totes les persones que estan escoltant aquí, sabem positivament que això acabarà sent un abocador. Amb la qual cosa, hem d'aconseguir parar el màxim de canteres possibles amb aquesta idea, perquè al fin i al cabo el que estem provocant és destrossar la nostra natura, destrossar la nostra muntanya, destrossar en definitiva el futur dels nostres fills. Us explico per què, perquè si vosaltres anem a passejar per la muntanya un dia de la mona, com va ser ell, que aniria molta gent al costat de casa meva, doncs la gent se troba, pues, escolta, aquí hi ha un forat que fa 20 anys veiera. És que hi ha un forat literalment, o sigui, no tinc fotografies per ensenyar-vos realment el que jo entro moltes vegades quan surto a córrer per la muntanya, una autèntica escorbilitat, o sigui, no només és el tema de que estic veient forats que s'han menjat canteres, en aquest cas elegants, i possibles abocadors, sinó el fet de que no es cuida, en aquest sentit, el que tenim al costat de casa, o sigui, les nostres muntanyes, lògicament. No sé si ho sabeu, però suposo que ho escoltem moltes vegades, en molts fets i tal de comercial, les muntanyes de la Costa Dorada. És que clar, ha de dir les muntanyes de la Costa Dorada, perquè igual dins de 10 anys no podem dir muntanyes, perquè si no les tindrem al final. O sigui, si continuem amb aquesta política de continuar menjant muntanyes, destrossant paisatges i no respectant la natura, al final acabarem, ara estem bàsicament a 15 quilòmetres de Vilanova, estem a 20 minuts, agafeu el cotxe i anem a la zona on estem nosaltres i només fer una passeria de 2 quilòmetres o teneu contra vostè. Desgraciadament és una realitat, està passant aquí, no passa a Barcelona, no passa a Girona, no passa aquí. I s'afecta a nosaltres directament, no només el fet que tenim un paisatge horrible, o serà un paisatge horrible d'aquí a uns anys, sinó que estan contaminant l'aigua, que estan contaminant l'aire, i evidentment pues, una sèrie de molèsties que al llarg dels anys pues, em provocarà molts problemes a les nostres fills i a la nostra dinastia. En definitiva, el meu missatge és el següent. Jo com a ciutadà, el que vull transmetre a les persones que m'estan escoltant és que hem de cuidar el nostre entorn. Vull dir, això és una feina més que hem de fer, de lluitar contra aquesta cantera, l'hem parat temporalment, espero que la parem definitivament, crec que sí, però hem de fer entre tots molta lluita i molta força per acabar-ho. Però al darrere d'això n'hi ha 5 canteres més per les que lluitar, que ja hem intentat parar, estan actives, tenen permisos, i podem passar molts anys amb aquest tipus de polítiques. Desgraciadament és el que tenim, i el que vull és que casa nostra sigui també la muntanya, i que si sortim a passejar per la muntanya doncs tinguem passeges tan bonics com pot haver el Cap de Creus, per exemple, que està molt ben cuidat, o el Priorat, que afortunadament també pot ser que sigui un parc natural, la Veria també ho és, i està al costat de casa. Per tant, el que volem aconseguir amb això és, en un futur, doncs, no tindre aquest tipus d'empreses que el que fan és
bàsicament aprofitar-se d'aquest tipus de material. Tenim la sort de tindre-ho, però no és per trencar-lo ni per resoldre-lo, sinó per cuidar-lo i conservar aquestes muntanyes durant molts anys. I bueno, en definitiva, jo el que vull transmetre amb aquest missatge és això, no? Vull dir que si algun dia teniu un moment per passejar per aquest tipus de... per aquests parells estan molt ells, us ho recomano molt, i s'ho donaré a compte que si dient és una realitat. Crec que no tinc gaire molt temps, em sembla que més bé he passat una mica, potser. Matthew, està bé? Sí. Vale, no sé si tinc alguna fotografia, crec que vaig fer alguna fotografia en aquest tema. Quan vas trobar al final, Matthew? El que tenien aquesta llei de model que tenien des del castell. Al final, sí. Al final? Ja passa una mica. Però són camions que, evidentment, bueno, per aquesta zona és molt habitual. Us vull ensenyar una vista molt maca. Una vista molt maca que volia ensenyar. Bueno, no passa res. Això és una relació? Sí. Estava a el micro al Ferran, vale? I continuem la xerrada. Moltes gràcies per tot el fet. Gràcies, Toni. Bona tarda a tothom, bona nit. Benvinguts també per part meva. Jo penso que avui és un dia molt especial perquè el lloc on som, a més aquí al centre de lectura, em pregunto què pensaria l'Eduard Toda, no? De tot això, tenint en compte que ell va ser el principal promotor de la reconstrucció del castell monestir de Sant Miquel, d'Espanyol, Alon també, durant alguns anys. I em pregunto què pensaria, sí que és molt especial estar aquí a Reus després d'haver fet doncs, el tomb a la Baronia, als pobles, al set pobles de la Baronia Escobar. Bé, jo soc el Ferran i estic aquí per parlar una mica des del punt de vista econòmic, de l'afectació turística. Em toca a mi aquest lloc, degut a que soc del sector del turisme, soc director de Reus, a més soc propietari d'una casa rural a l'Argentera, i això pensa que ens afecta directament. Degut a que els polítics locals sembla que no tenen molt clar quina és la destinació, quin és el destí, el futur d'aquests pobles, nosaltres els diem apostar pel turisme. Un cop la pagesia ha perdut bona part o quasi tot els beneficis que va tenir el seu moment, el tema de la Mellana. Són pobles de muntanya, són pobles on el conreu és difícil, on el conreu és complicat, on la productivitat és escassa. Són pobles que no són industrials, com us podeu imaginar, les infraestructures no són les adequades, tampoc apostaria amb el tren industrial, el tema del paisatge que continuaré. Així que els serveis, en concret el turisme, podria ser, i pensem que és segurament l'únic modus vivendi possible d'aquests pobles per evitar l'envelliment, qualsevol que es passegi per aquests pobles veurà l'índex d'envelliment que estan patint, despoblació, manca de nens, manca de vida en aquests pobles. En alguns casos, en el millor dels casos, aquests pobles s'han convertit en segones residències. Persones de Reus, Tarragona o fins i tot de Barcelona. Allà, alguns són fills, nets del poble, aprofiten que tenen una casa per passar les de setmana i els pobles revifen una mica. El cap de setmana, estiu, Setmana Santa. Ah, però nosaltres som més ambiciosos. Com a habitants d'aquests pobles no ens volem quedar en pobles de pessebre, en pobles bonics, pobles que recuperen la vida de tant en tant, sinó que apostem per una vida real, per uns empresaris, ja que l'administració no sembla, hi ha excepcions, ja en parlarem, però no sembla que aposti per aquest tema, doncs nosaltres hi volem apostar. Així que, quin preu té una muntanya, realment? Què val una muntanya? Bé, sembla que si no val res, qualsevol té dret a destruir-la, qualsevol vol dir qualsevol empresari potent. Una pedrera no és més que destruir el subsol, que destruir el recurs més important, que és el lloc on vivim, a més, és el paisatge. Des del punt de vista turístic, nosaltres apostem pel paisatge. No tenim altres recursos, tenim una mica de recursos patrimonials, el castell, edificis interessants, però també l'entorn és sens dubte el que venen a buscar qualsevol dels visitants, el senderisme, sens dubte, els passejants en bicicleta, l'escalada, en fi, totes aquestes activitats no són compatibles
per desgràcia, en les activitats extractives. Aquesta és la realitat. Una pedrera és una pedrera, però estem pensant que al Baix Camp tenim desenes de pedreres. Quasi tota l'activitat extractiva de Catalunya es concentra en les comarques tarragonines, que estem acostumats. No? Tarragona sempre és l'últim lloc. No? Doncs, tenim ganes de dir prou. Volia passar-vos la següent imatge. Aquí. Podem fer un desenvolupament econòmic que no volem a la Badalona. Parlem des del punt de vista d'afectar, per suposat. Opinions n'hi ha moltes. Nosaltres, aquest model de desenvolupament econòmic, no ens l'estimem. Mireu, una foto de dues aigües amb una construcció que segurament molts de vosaltres coneixeu, també molt important, l'antiga línia de ferrocarril que connectava Barcelona amb Madrid. Aquests viaductes, són tres en concret, també són patrimoni industrial. Tots al costat tenim aquesta... Bueno, aquí hi havia el Puig Marí. Aquesta foto també és de com era el Puig Marí, aquesta muntanya de més de 600 metres, pràcticament 700, que ha desaparegut. Una muntanya que cada pic i més, a més, és una mica més baixeta, que va ser un forat, com sabeu, perquè tenen uns 40 anys de feina feta. Model econòmic basat en l'extracció d'àrids. Per què aquestes terres, a més, més o menys, com ha dit el Toni, entre la Serra i la Beria, la zona del Priorat i Prades, tenim un forat que no està protegit de cap manera. En el seu any, Catalunya va apostar per protegir les zones vegetarassants, allò ens va dir el PEIN. El PEIN no són parcs naturals, són solament zones que es protegeixen en previsió d'en el futur ser declarades parcs naturals, reserves, parcs nacionals. I aquesta zona, curiosament, que envolta un dels patrimonis importants de Tarragona, que és el que es té d'escombra al Bo, no està protegida. Això vol dir que és el lloc preferit, ideal, per fer aquestes activitats extractives. També per fer passar línies d'alta tensió, qualsevol infraestructura que un parc natural no permet, que són infraestructures no necessàriament pel nostre territori, si no són de corredor, doncs acaben afectant aquesta zona. Jo somio amb el dia que les moderades serres de l'Estral siguin un territori protegit, des de la Serra de Llaria fins al Coll d'Alforja. No sé si això arriba a algun dia. Però parlant de coses més concretes, què vol dir? El que seria un model econòmic basat en l'extracció d'àrids. Llocs de treball directes. S'ha de parlar de coses directes perquè entenem. Una persona i mitja, bueno, no sé com s'entén això, una persona i mitja, però no arriba a dues persones de treballadors en una planta, en una pedra. Segons l'informe de l'Imari, no ens ho inventem. Això és el que en el seu informe ha d'estar allà. Llocs de treballs directes, també n'és, sí? És veritat. Trànsit de gran tonatge, en carreteres locals. Això també seria un fet. Passaríem de carreteres on només passen els veïns, per tant són carreteres amb una amplada reduïda, perquè estan construïdes en base a l'ús que tenen, passaríem a tenir un trànsit de gran tonatge o a la creació de les carreteres, com és el cas d'aquesta pel·lícula. Efectes també negatius, la contaminació acústica, les detonacions, visual, forats, taques on desapareix el verd dels boscos, del sol, contaminació, contaminació dels aqüífers, afectació de les diferents rieres o dels aqüífers i atmosfèric. També. Tot això seran les afectacions que hauríem de tenir si continuem, ja les tenim, però si continuem amb aquest model de desenvolupament. Nosaltres proposem aquest altre, però bueno, aquesta paraula jo sé que està molt usada, sostenible, però és que és la paraula que hi ha millor aquí, model econòmic basat en creixement sostenible. Què vol dir sostenible? Doncs que no s'acaba, que es pot renovar. En contra d'aquesta imatge amb el forat i els camions tenim aquesta de les bicicletes. Per què no? Acostar pel turisme, el cicloturisme, per exemple. I què tenim de números per demostrar-los? Tenim ja cases rurals. Jo tinc una casa rural. No he vist això, però tinc una casa rural. I hi ha molta més gent que també té cases rurals. Hi ha 200-250 places a 15 establiments de moment, perquè això va creixent. Estem parlant de la zona de la Baronia. Lloc de treballs directes, un per establiment, normalment, però també en directes. Hi ha restaurants, bastants restaurants que viuen també dels excursionistes, dels caçadors, activitats tradicionals, botigues, serveis auxiliars, bugaderies, etc.,
que donen servei a aquestes cases rurals, que és pues, diguéssim, el del sector turístic, que és el que ens correspon a les zones rurals. No parlem de grans hotels, però sí parlem de cases, de petites cases rurals. Bueno, això també retroalimenta el model. Més visites, més recomanacions, el boca a orella que funciona molt bé en el món turístic. Però clar, si Montbé es troba una pedrera, es troba una línia d'alta tensió, travessant, es troba una infraestructura que tanca el pas, barra el pas, pues, evidentment no es recomana. Rehabilitació estètica i econòmica dels nuclis antics. Això no s'ha de menysprear perquè també s'està aconseguint, quasi sempre, gràcies al capital privat, els pobles estan millorant d'aspecte, aquelles cases abandonades, els nous promotors que confien, que aposten, en el turisme rural compren una casa, la restauren, si gasten els diners, amb il·lusió, amb ganes, i milloren l'aspecte del poble i també la vida i l'economia, a poc, perquè estem parlant d'una economia sostenible, no estem parlant de que vindran de fora, no tant és una altra porta d'aventura, sinó que estem parlant de que des de dintre del territori hi creiem en aquest projecte. Bé, també hi ha propostes molt interessants públiques, per suposar, no les hem de menysprear. Tenim l'Ajuntament de Duesaigües, que promociona una fira anual, que és muntanya, destinada sobretot o dedicada a turisme de natura, escalada al senderisme, molt interessant, molt interessant. Tenim el Castellet, a Riudecanyes, i també de Javel, de la Fira dels Sentits. Tenim escriptors que, o senderistes que escriuen llibres, com el Juli Foraster, llibres de rutes, persones que amen el territori que se l'estimen. Per part del Baix Camp, l'entitat turística, les muntanyes del Baix Camp, intentant crear marc. Jo sé que l'administració és difícil perquè cadascú tira de la seva banda i a vegades no tenen contradiccions, com deia el Màfio i el Toni, permetre una pedrera, permetre la destrucció del paisatge al mateix temps que s'està promocionant turísticament una zona. Imatges també del pantà de Riudecanyes, que pertany a la zona geogràfica, d'on és novetat. Fins ara, la comunitat de regants no permetia l'ús d'aquest pantà o d'aquest embassament per activitats aquàtiques. Ara ja, des de l'any passat, es poden fer, sempre i quan a nivell del pantà ho permeti, que no sempre és fàcil. Però són atractius, innegables de la zona, atractius i innocents, que no malmeten el paisatge, que és el que nosaltres volem promoure. Bé, aquí teniu un exemple, no? Les galeries són paradises per als senderistes i els amants de falta la natura, sempre que ha desaparegut. Però aquí tenim doncs aquests diferents camins, senderitzats en verd, en blau, perdó, que són rutes en verd de patrocinadors del poble, el propi patronat de turisme. Aquí estaria en aquest punt vermell la pedrera, just al mig, visible des de molts llocs, sobretot des del castell monestir d'Escolma. Imatges de canvis estètics dels pobles, de com els fons públics i privats han rehabilitat els nuclis històrics, són cases rurals de la zona. També apareix un fet de la qualitat, restaurants a Riudecanyes, el Corral, el Mirri, Duesaigües, el Rayet, el Vilanova d'Escolma. Tot això és gràcies a l'afluència, a la visita de persones que venen interessades pel paisatge i també per la qualitat turística, segurament, pel bon ambient, pel bon clima. Tot això és una aposta que fem, incompatible, com diem, amb pedreres i altres activitats extractives. Pioners del sector, les primeres cases rurals que van apostar, està Cal Amadeu, crec que és de les primeres, a Vilanova, del Masic, al Cal Amadeu li toca ben a prop la pedrera. I altres, posant només unes quantes, algunes més, altres en tràmit, altres que acaben de començar, però mireu, que vaig veure el Goig, que pobles on abans no hi havia pràcticament res, o sigui, els veïns que vivien, però que anaven doncs, a treballar a Reus, a Tarragona, els pocs pagesos que hi ha pràcticament, doncs, que de pocs, doncs això és el relleu que nosaltres proposem, el relleu de gent jove, la Sant Nova, que arriba a ganes de promocionar la zona com aquestes cases rurals que podeu veure d'aquí, que ha fet un esforç i tenim ganes de que funcioni. Bé, doncs jo per la meva part acabo, moltes gràcies per l'atenció. Passo el micròfon al Màcio, que ens l'anirà. Gràcies, Ferran. Gràcies, Toni. Si seiem i fem un torn de paraules. Sí, exacte. Sí. Òbviament, passem a torn de paraules, preguntes, etcètera.
He rebut dos ja escrites, vale, doncs les llegeixo. La primera, una bocana del gres que hi ha sobre el granit que volen extreure de la cantera. Quan llegeixes el programa de restauració de qualsevol extractiva, és Disneylandia, eh? És a dir, és una meravella, no? Diuen que treuran tot, molt de compte, cada margalló treuran, posaran en una jardinera 22 anys, i 22 anys després, el que deixa margalló al seu lloc original. Creiem això, de debò? El mateix amb tots els arbres, em sembla que més de metro i mig, més de 2 metres, em sembla el mateix. Cada arbre, segons ells, transplanten i tornen al seu lloc original. Si creus això, creus en els reis, no sé. Doncs, a veure, el gres, segons el projecte, aquí no tinc còpia, però bé, es pot consultar, no té cap valor dins, no té cap valor econòmic ni de cap tipus dins aquest projecte. Doncs, mira, espera, aquí està. L'altra pregunta, molt bona. La llei de lobbies i financiació de les administracions públiques permet que les empreses que estan pendents de rebre autoritzacions facin donacions a l'Ajuntament que les ha d'autoritzar? Clar, això és una pregunta ja, bé, jurídica, no sé, suposo que no. El que puc dir és que MJ de Grues està ara, està sent investigada a Lleida per haver pagat un suborn al president de la Diputació de Lleida. No sé si heu vist la notícia, no? Van a la Junta d'Accionistes i els accionistes els pregunten, a veure, aquí hi ha 500.000 euros. Què són aquests 500.000 euros? Un suborn. Ah? I clar, el notari, no sabem què fer, diu, un suborn, de debò, això ho poso a l'acte? Sí, poso. I així està l'acte. Està l'acte notarial, pagament de suborn al president de la Diputació de Lleida. Molt bé. Doncs és aquesta empresa. Bé, doncs sí, aquesta pregunta suposo que va per aquí. Però no sabem. No estic fent cap suggeriment de cap tipus. Bé, preguntes? MJ Grues és l'empresa matriu, sí. MJ Grues, Societat Anònima, és una empresa d'Alguaire, que fa, per exemple, ha fet el cim que anem per aquí, acaba de fer o refer la caixa a la Rambla de Tarragona, què més? Òbviament carreteres, a tope, aeroports, em sembla el mateix aeroport d'Alguaire, ha fet la pista, és una empresa de luxe. I com ho portaran la grava al Marroc? Un peixell o com ho fan? Bueno, a veure, clar, és un producte amb molta demanda actualment. Doncs clar, és un producte que va a tot arreu. És a dir, podria anar a Marroc, a Aràbia Saudita, on sigui, a la Xina, on sigui. Doncs, sortiria per aquesta banda cap a Colldejou, i ja sabíem la carretera que baixa des de Colldejou cap a Mont-roig, a l'N340, i ja després, mira, cada empresa pel seu compte, no? Però la probabilitat és que el material no queda al territori. Encara menys ara, que no hi ha cap pressupost per l'obra civil. Bueno, si no vam fer més àrees i posem una àrea de regressar a la Comanja, i què sé, doncs ho passo. Més preguntes? Comentaris? Tecla? Sí, doncs fa 3 mesos, no? Doncs, molt rebombori,
als mitjans dient que el projecte ja s'havia parat. Clar, l'alcalde de l'Argentera havia anat a Mines, a Tarragona, veu l'expedient a Mines, a Tarragona, i després per una roda de premsa, la primera roda de premsa que em sembla que mai ha fet, i encara menys sobre aquest assumpte, i després hem comunicat al poble explicant que, bé, que l'expedient, que el permís de Mines s'havia caducat. A veure, doncs jo vaig anar, jo personalment vaig anar després, a preguntar exactament al tècnic que explica que, òbviament, per qualsevol activitat com aquestes hi ha molts permisos. El permís ambiental ja està més que donat i està davant el jutge, per això. El permís de Mines va per una altra banda i, efectivament, com que l'empresa no tenia la carretera d'accés, doncs no havíem renovat la seva sol·licitud davant Mines. Però tenen tota la intenció, segons el mateix tècnic, a Mines, tenen, ells, l'empresa, tenen tota la intenció de renovar la sol·licitud. És a dir, quan aquest permís de Mines s'expira, doncs simplement obre un altre, ja està. És a dir, com a projecte queda més que viu. I òbviament, a nivell ambiental, a nivell del Consell de Medi Ambient, bueno, és a dir, estem a judici per això. I la Generalitat i l'Ajuntament de l'Argentera, conjuntament, aquí està, podeu llegir quan vulgueu, estan defensant, donant al jutge, els seus permisos a aquesta pedrera. És a dir, està ben viu. No ha respost políticament, és a dir, l'alcalde de l'Argentera no ha respost en cap moment políticament a nosaltres. Ha respost judicialment, clar, obligats. Doncs, i aquí, això són les seves respostes al nostre recurs, no? I doncs, òbviament, punt per punt de les nostres al·legacions van dient que no passa res, no? Doncs la justificació és que aquesta pedrera és conforme a la llei, no? Que clar, jurídicament pot ser així. Clar, una cosa és la realitat jurídica i una altra cosa és allò que fa a les persones, a la fauna, a la flora, a les possibilitats de les empreses, etcètera, etcètera, no? Clar, un concepte de fer això al bé comú simplement no existeix, no? És a dir, una empresa fa la seva, aquesta activitat en concret per fer diner. I, doncs, si és legal, és legal i punto. Bé, per això, perquè clar, han consultat amb tots els departaments de la Generalitat, no? És a dir, per exemple, el Servei d'Incendis Forestals, que van, ells mateixos van dir que aquesta zona és d'alt risc, d'incendi forestal, no? I van, el Servei d'Incendis Forestals aconsella contra això, però després canvia el parer de l'informe. Mira, coses que passen, no? Una de les raons per les quals hi ha tants problemes amb la carretera d'accés és precisament per això, com un conflicte, diguem-ne, entre els bombers i medi ambient. Això segons l'alcalde. Clar, no sabem. Sempre passen coses, sempre dins l'administració hi ha moviments que tu, des de fora, per molt que estàs ficat, per molt que estàs a sobre, no entens, no? És a dir, el canvi de parer en l'informe del Servei d'Incendis Forestals... Però és
positiu aquest canvi dels bombers? Exacte, era negatiu i era molt contundent. L'informe inicial, el 2009, és molt contundent. Altres incendis forestals, un munt de pegues. I ja després, ai no, ja està resolt. No? Hem fet aquesta carretera, hem fet una carretera amb una amplada de 5 metres en total, etcètera, etcètera. Doncs, mira, ja, ja està. No hi ha arguments. Segons l'alcalde de l'Argentera, ell no té cap opinió, és neutre. És a dir, la persona que ha signat tots els permisos i que defensa l'autorització ambiental de la justícia, segons ell mateix, és neutre. Si això és neutralitat, bé. Hem tingut suport tímid des d'altres ajuntaments, altres polítics de la zona, i hi ha hagut mocions, tant a Viracanyes com a Vilanova, en contra. També posicionaments molt tímids, però bé, bueno, posicionaments. Doncs bé. Thank you.
sobretot no volem que es faci la destrossa, no? Això és un gran interès.
L'únic estudi mínimament en condicions era fet per Salvador Vilaseca, precisament, l'any 56. Hi ha dos estudis, un per la carretera, l'altre arqueològic, estudis arqueològics, un per la carretera, l'altre per la pedrera en si, que bàsicament posen, vam anar un dia de novembre, hi ha molt matoll, no veiem res, cap a casa, 1.000 euros. Però sí, que són així els estudis, no? Com que hi ha molt matoll, no es veu res. Ah? Això és un estudi, això és l'estudi arqueològic. Té molts els noms de les empreses. Hi ha moltes empreses d'arqueologia, hi ha molts arqueòlegs, això és com un advocat, a veure, crec que un arqueòleg, mínimament conscient, jo soc arqueòleg, pugui dir que hi ha molts matolls en la terra, a veure, quina és aquesta? Qui contracta el servei? Doncs, en el cas de la Pedrera, contracta l'empresa de la Pedrera. Evidentment, si tu l'empresa busques un que diu que has de dir que no cop sigui, això sí, però tu a veure, tu pots fer és buscar un altre i a veure, fem un estudi correcte. Evidentment que hi ha, que no s'ha fet això. Si busques un paio anar i estava ple d'herba, això no s'ha fet fort. Però dic que el dia que hauríem d'intentar, amb el nou departament de cultura que ara, i hi ha el nou director general, diria que és més favorable, diríem, als segons que no pas a l'anterior. Intensar-ho. A veure, evidentment el que és absurd és dir això que ha dit aquest senyor ara, que la pena de protecció són 100 metres. Sí, sí, sí. Vull respondre una mica a la pregunta que ha fet. Què diria el senyor Eduard Toda? El Eduard Toda, quan va adquirir les restes del col·lectiu monestir, el 1907, va començar a fer-se una casa per ell. Això va convertir en un castell, és un lloc castell que no és. Ell es va posar sempre a digués cap mena d'explotació de les mines que hi ha al voltant de l'altre. Hi ha diferents cartes, als anys 1910, 14 i tal, sobretot en la Guerra Mundial, va estar en contra de l'explotació de mines que hi ha aquí. Per tant, ell ha estat totalment en contra de qualsevol mena d'actuació, evidentment, no hi ha només d'una mina concreta, que és una extracció de barita o que sigui, sinó ja fer una pedrera amb un impacte visual tan potent com aquest. Això és absurd, s'hagués posat les mans al cap. A més a més, em fa vergonya a mi que l'Ajuntament d'Argentera, que té preparat com a fill adoptiu, i pot moment a una plaça, li faci aquesta cosa. Ho hagi fet els de Rodacanyes, que ell era contrari als Rodacanyes, saps que no? Ell ho van fer a les cartes d'aquí, posava a l'Argentera, i jo sé que estem a Rodacanyes, posava a l'Argentera. Però t'ho dic que faig vergonya a mi com si fos l'Argenter, que t'acté això, aquesta cosa. I quan seguim? Més comentaris o... Jo volia dir una cosa. Home, és que
però el vas a fer, si ja està acabat. I un senyor que conec, que estava venint a marxar, que hi passa l'estiu, diu si veurà una carta d'alcalde per sota la porta dient què està això, què anem a fer? Diu, no, però no està, on està segur? Diu, home, jo diria que no, perquè si no ja aniríem, però vull dir que això passa, inclús per gent que està a l'Argentera. Sí, sí. Hem aconseguit enganyar a la majoria de la gent es pensant que això està aturat. Tots pensàvem que estava aturat. Potser hauríem de fer una campanya, no ho sé, a vegades per això no internet, enviant missatges dient això no està aturat, no podem, perquè és que han venut la moto, han venut bé. Van cridar, l'ambientòleg nostre va anar a declarar fa dues setmanes. I van cridar a declarar fa dues setmanes, és a dir, més viva impossible, aquesta cosa. La costa és aturada, però vull dir que el nostre real, van anar molt a la gent i es pensava que està aturat. Clar, és això, no? Clar, no? És aconseguir el titular i ja està. I hi ha molta gent que, malauradament, encara creu en els titulars. Cosa que no s'ha de fer mai en la vida, no? Cap titular de cap... Sempre els mitjans, però mai. Sempre has d'anar a les fonts, sempre, no? Això és bàsic, no? Bé, doncs, jo crec que hem lograt posar el tema damunt la taula. Hem vist que això del paisatge no és un tema bucòlic, un tema sentimental, sinó que com tot, com la corrupció, com el medi ambient, tot està sotmès a les lleis i a les contradiccions del capitalisme, que és el sistema que impera. Per tant, doncs és una evidència més, un tema proper, un tema que ho posa en evidència. I després dic que doncs, moltes gràcies a la Terra, primer per defensar el patrimoni paisatgístic i monumental del patrimonial important i per haver acudit a la nostra entitat a explicar-ho. Dit a demà tenim en Jordi Calvo, que és un especialista en venda d'armes, amb l'anàlisi de l'anàlisi, en detectar el sistema de banca, la coalició de banca, fabricació d'armes i venda d'armes, i demà donar una conferència per posar en evidència doncs, que en aquest país tenim un paper molt rellevant en el tema, tant, sobretot en aquest tema que estem vivint, doncs, que som un dels exportadors d'armes dels més importants, i quan veníem refugiats els llancem a l'aire, doncs a més hem creat les armes perquè aquesta gent es vegi obligat a treballar al seu país. Jo crec que Jordi Calvo és una persona amb autoritat, és totalment amb autoritat, i us convido doncs, que feu també l'esforç d'assistir. Moltes gràcies per l'assistència i moltes gràcies a Pantera.